Vale, bueno, pues explicaré una mica els pressupostos, bueno, les esmenes que van fer els pressupostos de l'any 2015 en relació al que van presentar l'Ajuntament, l'equip de Convergència i Unió, que van refusar perquè no consideraven convenients. En primer lloc van demanar la supressió de la partida destinada al MADE, que era de 2.000 euros, que considerem que aquest MADE porta molts anys ja funcionant i encara no s'ha traduït en res de rebaixa de la llum per ningú. Són reunions que, si volen continuar, continuïn, però sense pressupost municipal. També van demanar una altra partida que es suprimís, que és el retorn del rebut de la brossa, que tothom del poble pot cobrar una quantitat a l'any del rebut de la brossa, són 50 euros, demanant-ho a l'Ajuntament. La pot cobrar tant qui cobra molts diners com qui no té res, però vull dir, considerem que no és just que aquests diners, que són 56.000 euros a l'any, s'apliquin a gent que no necessita. Vull dir, aquests diners han de concentrar-se en la gent que ho necessités, no en gent que té propietats i té diners. També una altra història que van demanar la reducció, creiem que aquí, perquè ja tenen una mala contracta en quant a la neteja de l'escola, que costa uns 44.200 euros a l'any, i creiem que 34.000 seria suficient. Van demanar també una reducció d'aquesta partida, degut a que aquesta partida, fent números, sortirien treballant dues persones 8 hores diàries i no estan treballant, o sigui, que l'empresa que la té contratada és cara. També alguna altra partida, com l'atenció protocolària no classificat, que són 6.600 euros, i una altra de 4.000, consideren 4.000 euros per actuacions de protocol, ja prou, una part que van demanar la supressió. La Festa Major té un pressupost de 86.000 euros, van demanar la reducció a 70.000, diem que no es té que reduir la qualitat de la Festa Major, però sí els dies, ara dura una setmana i dos o tres dies més, creiem que en temps de crisi aquests diners han de ser una mica menys, sense perjudici que la Festa Major continuï igual, però més curta, no fa falta que sigui una setmana. Quan el tema del BIM, també el Boletí Oficial Municipal, van demanar també una reducció. Aquí també li van recordar, com sempre, que ho imprimís el Geroni de Moragues, perquè és una institució benèfica del Mora d'Ebre que atén a gens minus vàlid, que sempre l'han demanat, també l'han demanat Esquerra, l'han demanat en totes partits de l'oposició i mai l'han concedit. Tampoc considero necessari el conveni en la TV-ON de Tortosa, o en Postanciones, són 8.500 euros, considerant que aquesta televisió l'únic que fan surten l'alcalde, gent vinculada al partit, informació, antics alcaldes del poble, nosaltres no veiem que faci res per la promoció de Móra la Nova ni del poble en cap cas. Ja després, en una altra partida, faríem una menció al tema de les televisions. La partida d'activitats de joventut també van demanar una reducció, però després no la van explicar i darrere l'explicació van dir que no feia falta la reducció, que es podia mantenir. I l'últim, el més important de les reduccions és que venen eleccions municipals i tenen previst fer un camp de futbol de césped allà, gastar-se 340.000 euros en un camp de futbol en l'època que estem ara. Vull dir, considerem que el camp de futbol està bé. Aquest camp de futbol es financiaria en 100.000 euros demanats a crèdit i el reste és el cànon de l'aigua que hem de pagar l'empresa anualment. Durant 15 anys ho donarien tot de cop, de tal forma que l'Ajuntament que entrés de nou es trobaria que no cobraria el cànon de l'aigua en 15 anys, a part de tenir que tornar un crèdit. Considerem que és una activitat electoralista, que aquest poble no necessita un camp de futbol tan... Van demanar una reducció important, dic, bueno, millor que destino 25.000 euros a ajudar a comprar samarretes o coses als jugadors que tinguin perquè ajudar la gent que pugui jugar, més que gastar una inversió d'aquest tipus que vindria una mica gran al poble i que a més són molts diners. Això s'ha d'haver fet en l'època del boom immobiliari, quan entraven diners a xorro i no es va fer. Però clar, ara hi ha molta gent que juga al futbol i en aquella època no jugava ningú. I per això quan s'ha de fer no es va fer. I ara realment no és el moment. Llavors, ens van sortir un excedent de diners per aplicar en les altres partides de 274.100 euros, que van demanar que se destinessin als següents conceptes. En les partides d'urgència social, que tenen un pressupostat de 4.600 euros, nosaltres vam demanar que pujés a 70.000 euros. Aquí hauria d'estar per ajudar entitats privades, tant com Càritas, Creu Roja, Geroni de Moragues, que són entitats que actuen al poble, als pobles i comarcalment també el Geroni de Moragues, i nosaltres, que poguessin saber, perquè poguessin atendre la gent que té necessitats. Ens van dir que no. També van demanar una partida d'increment per al turisme. La promoció del turisme la tenen pressupostada en 5.500 euros, nosaltres van demanar 40.000 euros.
Van considerar bàsicament que la promoció del turisme es tenia que fer en cunyes publicitàries, no a la televisió d'Amposta, perquè no es coneixem tots i realment ningú d'Amposta vindrà a fer turisme de riu, ni res, a Morrana Nova, ni res tampoc, sinó a les televisions de les dues ciutats més grans que tenen a prop, que són Barcelona i Zaragoza. Cunyes publicitàries oferint pues, el riu, excursions en bicicleta, el mar de la coixa, el que tinguem. Però a llocs on que la gent no ens coneix i que tingui que vindre a veure'ns. Ens van dir també que no. També vam demanar una partida per a la reactivació del comerç, que van fer una moció fa poc i ens la van aprovar, les poques que no s'aproven, ens la van aprovar, i van dir que aquí se destinen 50.000 euros, bàsicament per ajudar a, pues, no sé, a reparar les façanes a fons perdut o en crèdits sense interès. Jo també van demanar que fessin un parell de festes anuals, que he vist alguna població que fan el dia del comerç i contracten conjunts musicals o algo i tenen oberts fins a les 3 o 4 de la matinada i la gent es mou per els comerços i va prenent algo i va comprant i hi ha música per al poble. Són qüestions que 50 milions es podrien fer com mínim una o dues vegades a l'any. Ens van dir que no. Per últim, la partida més important era la partida que teníem, que havíem previst, nosaltres vam demanar que s'apliquessin 124.200 euros a un pla global de recolzament a la infància i a la joventut. Aquí bàsicament era la creació d'un menjador escolar subvencionat durant tot l'any, evidentment subvencionat, gratuït per a les famílies que no tinguessin recursos, barat per a les famílies que tinguessin escassos recursos, i evidentment pagant per a la resta de les famílies. També un pla de recolzament a l'estudi, de fet una subvenció per als crios que volguessin estudiar una mica més per la tarda, anar a un repàs o donar diners, subvencionar les acadèmies a què s'apuntessin, és una de les acadèmies que inclús crea alguna, contrata algun ajuntament que pogués fer un repàs per la tarda, una horeta, un amic per a gent crios que tenen una mica retrasat i que els seus pares no tenen menys econòmics per ajudar-los. I per a la promoció d'activitats lúdiques i esportives, els dissabtes, nosaltres sempre hem pensat que l'esport federat i està molt bé, que equips de futbol, equips de bàsquet, però hi ha crios que no van a jugar. I jo era la contratació d'un monitor els diumenges, els dissabtes pel matí, per exemple, un dia a la setmana, que estigués al poliesportiu, que agafés els crios que volguessin allà i les activitats, un partit de futbol, el que fos, inclús fes un dia de cine o alguna cosa al casal, alguna cosa que pogués servir perquè els crios poguessin estar distrets una vegada a la setmana. Aquesta partida, que és la de recolzament a la joventut i a la infància de 124.000 euros, no la van desestimar íntegrament. Per això considerem que van votar en contra dels pressupostos com pràcticament cada any, perquè passa el mateix, sempre demanen partides socials i de promoció econòmica, turística i tal, i sempre ho refusen tot, però llavors ens van dir que van votar que no íntegrament el seu pressupost. Nada más.